Què? Què passa, Andrés? No lo celebras? Sí, ho estic celebrant. El que passa és que ja saps que sóc una persona continguda i que no m'agrada massa expressar les meves emocions. Què? M'acaba d'anul·lar! Què? Fora de joc! Però què estàs dient, tio? Què estàs dient? Però si venia amb la pilota d'un robot, tio! La madre que te parió! Vete a tomar por el c***! Caram! Caram! Sí, sí, ya te vi muy, muy contenido. I final del partit! Ara sí que podem parlar del clàssic! No, t'equivoques. Però si el partit ja s'ha acabat. Sí, sí, però el que interessa és el bate. Sí, sí, però el que interessa és el bate. Però si són una colla d'aficionats i ja estem classificats, aquest partit el podria guanyar un equip de monos cossos i borratxos. Ho sento, però tenim un sketch preparat sobre el partit del bate. Ja parlarem de... del clàssic la setmana vinent. Però jo vull parlar del clàssic! Mame! Què dices? Però què feu? Què passa? Silenci! Escolteu-me bé. Demà tenim partit contra el Bate Borisov. El Bate! Sí, míster, ja ho sabem. És un rival molt i molt complicat. Caram, ho teníeu assajat. Què, míster? Li gustó la invitació? Home, està bé. Potser hauríeu de fer una mica més de galls, però està bé. És igual, no és el que us volia dir. El que volia dir-vos és que demà jugant contra el Bate, i el Bate és un rival molt i molt... dolent. Sí, sí, de què us estranyeu? Si el seu camp els van guanyar 0-5, són dolentíssims. Són una p***a merda d'equip. A més, anem primers de grup i no ens hi va res. Així que contra el Bate no podem no relaxar-nos. Que ens hem de relaxar per nassos! Ens hem de relaxar! Jugaran els suplents i així arribarem descansats al Bernabéu. Per mi, com si el Bate ens vol tornar al 0-5. M'importa un cul! Digues. Puta la weá, weón. Es que no entendí nada, po. Entonces, yo no juego. No, Alexis, maco. Tú tranquil, tú descansarás. Puta que bien, weón. Puedo ir de fiesta. Puedo ir a Santiago de Chile, po. ¡Weón! Escolteu un moment, el president no sé què us vol dir. Sí, no li feu cas al Pep. Vull dir que de vegades ell també s'equivoca. Aquí mano jo. No, no, qui ha rigut? Que surti el valent que ha rigut, va. Qui ha sigut? D'això, doncs el que deia, que demà contra el Bate Borisov heu d'anar per totes, perquè si no, no cobrarem els 800.000 euros que ens dona la UEFA per cada victòria a la Champions. Perdoni, Presi, quants diners, dius, que ens donen per victòria? 800.000 euros, euros. I en època de crisi no es poden despreciar. Doncs apa, aquí els té. Vinga, nois, a relaxar-nos. Però, escolta, que hem... Vinga, weón. Però, escolteu, que... És que em sembla... nois, que em doneu pasta de més, eh? Home, si no guanyem la Lliga i amb el que m'estalviaré de primes, sanejaré l'economia que t'hi cagues. Espereu, huevón!